Son Goku, t'has tornat molt fort. Has hagut de treballar dur per aconseguir-ho. Però com sap el meu nom? El teu únic punt feble era la cua. T'has descuidat aquest detall en els entrenaments i això t'hauria pogut costar car. No és pas! I tant! Ja està, per fi em reconeixes, sí que has trigat. Sí, sóc ben bé jo. Ets tu, avi? Avi! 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 Goku! Que content que estic! Jo també! Ai, que content que estic de tornar-te a veure. No ploris, tros d'animal. Que content! I ara? No l'havia vist mai plorar? És l'emoció i, a més, no oblidis que en Goku encara és un nen. Pobre Goku, que feliç que se'l veu.